Com deia, ja ho he dit abans, els ponents d'aquest matí no són fàcils de presentar i la Carme Torres en aquest cas tampoc és la primera vegada que ve aquí a l'escola, ha vingut alguna altra vegada, en alguna altra sessió. Ha participat en activitats acadèmiques aportant la seva visió acadèmica i aplicada i les seves reflexions sobre les tecnologies més avançades, sobre el que podem esperar del món que se'ns està configurant. La Carme Torres és una prestigiosa científica amb una llarga trajectòria professional, professora i investigadora del Centre Superior d'Investigacions Científiques CSIC. Matemàtica, doctorada en informàtica, pionera de la roboètica. Es va llicenciar a la Universitat de Barcelona i a la Universitat de Massachusetts i es va doctorar en informàtica a la Universitat Politècnica de Catalunya. Podríem dir que en molts aspectes ha estat una pionera científica, però també de la reflexió i de l'ètica aplicada a la ciència i en particular al seu camp d'activitat que abasta tant la robòtica assistencial com la neurocomputació. El CSIC i l'Institut de Robòtica i Informàtica dirigeix equips de primer nivell sobre robòtica i també col·labora amb el MIT en la creació de materials i documents acadèmics. Paral·lelament i amb el mateix rigor, escriptora de ciència-ficció, camp el que també ha guanyat diversos premis i guardons. Coautora de 5 llibres científics amb centenars de col·laboracions amb prestigioses revistes científiques i conferenciant a nombrosos congressos internacionals de ciència i tecnologia. Un dia que et vaig trucar, estaves a París, participant en un d'aquests congressos, i que en toc fer. I avui li hem demanat que, després d'aquests 40 anys transcorreguts per l'escola, ens doni una visió del món que ens espera, de quin futur tenim les administracions i els empleats públics. Impacients per escoltar-te. Moltes gràcies, Carme. Moltes gràcies. Doncs, en primer lloc, vull agrair a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i a la Generalitat i a tots vosaltres que hi treballeu que m'hàgiu fet l'honor de convidar-me a fer aquesta xerrada, perquè he après molt ja del Parlament d'en Carles, del president, del secretari, i m'encanta el tema que em va proposar la Magda de parlar de preparar-nos pel futur, perquè és el tema en què treballo tant a nivell tecnològic com a nivell d'ensenyament de l'ètica, que crec que és molt important. I agraeixo molt a la Magda que m'hagi fet aquesta presentació tan amable. I bé, el tema, això que deia, de preparar-nos pel futur, el futur el veig des d'un doble vessant. No? Per una banda, faig recerca en tecnologia, com veureu, amb el meu grup de recerca, i per l'altra, doncs, em preocupa molt l'educació i la formació en aquests temes, també tecnològics, però sobretot d'utilització de la tecnologia, d'ètica, no? Perquè penso que moltes vegades la tecnologia va per davant del coneixement social dels beneficis i els riscos d'aquesta tecnologia. Llavors, com veieu representat aquí, doncs, hi ha una hiperconnexió a tots nivells, cada vegada més. No? No només entre persones vehiculades per tecnologia, sinó també entre persones i màquines, i entre màquines entre si, amb tota la internet de les coses. I clar, això té unes implicacions molt importants en la vida de les persones i en com ens relacionem. Bé, primer, ja ha dit la Magda, no? que treballo en l'Institut de Robòtica Informàtica Industrial, que és un centre mixt del CSIC i de la Universitat Politècnica de Catalunya. Estem a la Universitat Politècnica de Catalunya, al campus, i som unes 120 persones en aquest moment treballant-hi. I una força important de treball són els nostres robots. Veieu que tenim doncs, robots amb rodes, robots amb potes, no? per exteriors, robots humanoides, i en particular al meu grup treballem en robòtica assistencial. Hem muntat, gràcies a que ens van concedir una RC, un projecte de recerca gran, hem pogut muntar aquest laboratori de vida assistida, que li diem,
que té dues habitacions, és a dir, està dintre d'un laboratori més gran on treballa diversa gent, i tenim dues habitacions, una habitació de dormir, no?, amb un llit, una tauleta de nit, un tal, i un menjador, sala d'estar. I tenim dos robots, com veieu, que realitzen tasques, això, d'assistència a les persones, que veureu en vídeo ara, tot seguit. Llavors, quina diferència hi ha entre la robòtica industrial que fèiem abans, bueno, que encara es fa, però que ja està molt desenvolupada en les cadenes de producció i de més? Doncs una cosa important és que aquells robots eren programats per programadors experts, mentre que cada vegada més els robots que tindrem entre nosaltres i les aplicacions, etc., han de ser molt fàcils d'instruir per persones que no tinguin l'expertesa. Perquè siguin cuidadors, siguin doncs persones que estan en un àmbit domèstic. Com veieu, nosaltres treballem en instruir els robots mitjançant imitació, mitjançant teleoperació o també a vegades per guiatge sinestèsic. Veieu, aquesta noia porta uns sensors en els braços i el robot imita exactament els seus moviments. Llavors el dirigeix mostrant-li el que ha de fer, no programant amb un llenguatge textual de programació. Una altra característica diferencial és que mentre que els robots en industrials, en les cadenes de fabricació, doncs, manipulen sobretot peces rígides, en els entorns domèstics està ple de roba, no? Des de posar això a fer llits, posar a taula les tovalles, ajudar a vestir persones. Llavors, és molt important que els robots puguin manipular aquests objectes deformables que són molt més complicats de manipular. Per què? Perquè un objecte rígid, una vegada tens els 3 graus de posició i els 3 d'orientació, doncs ja queda fixat. Un objecte deformable com la roba, doncs clar, pot assumir infinites formes. I això, de cara a portar-ho amb una configuració estàndard, per exemple, plegar-lo, si penseu quan plegueu la roba, doncs és molt complicat, no?, per fer-ho automàticament. Llavors, per això tenim aquest projecte, que es diu Cloth Manipulation Learning from Demonstration, que el que va és de fer que els robots puguin manipular roba d'una manera versàtil en molts contextos diferents. I aquí, per exemple, no sé per què me'n passa això, doncs aquí, per exemple, veieu com aquests dos robots que tenim en el laboratori doncs posen unes tovalles a la taula coordinadament. Igualment, doncs, ajuden a fer llits, etc. Una altra d'aquestes diferències és que, clar, cada vegada més aquests robots interactuaran amb les persones, no? Bueno, en aquests entorns. I, per tant, és molt important que siguin adaptables tant a les capacitats, per exemple, si pensem en algú que té mobilitat reduïda o que té alguna funció mental una mica deteriorada, doncs que s'adapti i s'adapti també a les seves preferències. Amb això tenim un projecte que es diu Sòcrates, que fem en col·laboració amb la Fundació ACE, que és aquesta fundació per als malalts d'Alzheimer, i el treball que fem és que ells diagnostiquen i fan teràpia cognitiva utilitzant aquest tipus de tauler amb peces. Aquestes peces poden tenir números, poden tenir lletres, i depenent de la discapacitat de la persona, doncs se li instrueix. Primer es programa, com veiem aquí, el cuidador, però d'una manera molt senzilla, una inicialització del nivell de discapacitat, com ha de ser el joc, no?, adaptat a la seva característica, i després el robot s'adapta a la persona i l'ajuda. L'ajuda tant encoratjant-lo, dient-li, ànim, tu pots fer, això ho has fet molt bé, o també, si veu que dubta o així, indicant-li, mira, la peça que necessites per posar-les en ordre numèric o en ordre, si són lletres alfabètic, doncs està en aquesta fila, és de color vermell, inclús si s'equivoca, doncs pot, com veurem, em sembla ara, tornar la peça a la posició, indicar-li quina peça hauria d'haver agafat, etc. I aquí no es veu, però de fet interacciona verbalment amb la persona. Això va bé també perquè en aquest centre doncs, tenen moltíssims pacients i no tants terapeutes. I llavors volen
doncs fer com una mena de partides simultànies, no? Vull dir, tenir diversos taulers i que el terapeuta pugui anar passant d'una a l'altra. I a més, el robot permet guardar registre de la història del pacient, és a dir, no només en el moment concret en què l'està atenent, sinó doncs, al llarg d'un temps veure com evoluciona, si millora, si va deteriorant, en quin sentit, etc., per donar-li l'ajuda possible. Un altre aspecte molt important de la relació entre màquines i persones és que la persona se senti sempre que té el control. És a dir, que la màquina, en aquest cas el robot, l'informi, no?, del que farà perquè la persona no se senti com objectificada, com cosificada, com una peça en una cadena de fabricació. Llavors, aquesta és una altra aplicació que tenim, que és d'ajudar a posar sabates a persones que tenen això, mobilitat reduïda, i llavors el robot en tot moment, aquí està amb text, però ho diu verbalment, li diu, ara t'agafaré la sabata, que veig que la tens a la mà, acosta'm el peu, se li apropa, si en qualsevol moment l'usuari, perquè té por el que sigui, retira el peu, doncs el robot li dirà, veig que tens una mica de por, vols que anem més a poc, vols que ho fem d'una altra manera, que de manera que la persona sempre, això que deia, se sent que controla la situació. Això ja entrem una mica en els aspectes ètics. Un altre tema important és aquest d'adaptació al context. I una altra aplicació que fem és la de donar de menjar. Aquí veieu aquest braç que és una mica ortopèdic, que té una càmera al damunt, que mesura tant, bueno, veu color com profunditat i determina quan la persona obre la boca amb intenció de ser alimentada. Deia que el braç aquest és una mica ortopèdic perquè ara l'estem miniaturitzant, perquè la idea és que sigui com una mena, doncs, de com un micròfon o com amb una càmera, una cosa molt, molt senzilla, que sigui com la prolongació dels utensilis, dels coberts que utilitza l'usuari. De manera que a les hores de menjar, per exemple, en una residència on els cuidadors diuen que es converteixin gairebé en màquines perquè han d'anar enfortegant el menjar així molt, molt ràpidament, doncs que si gaudissin d'aquests utensilis podrien doncs, tenir una conversa i veure, diguéssim, assistir emocionalment en els pacients en comptes d'assistir-los només físicament. I pels pacients també és millor, és una d'aquelles aplicacions que li diuen win-win, no? Perquè pels cuidadors doncs, és una bona cosa perquè els allibera d'aquestes tasques que no aporten valor afegit i en canvi pels pacients també és molt més digne que t'estigui alimentant una màquina que de fet és una prolongació de tu mateix, et dona més autonomia que sigui el fill o un cuidador que t'estigui donant de menjar. Per tant, hi ha aplicacions d'aquestes que tot és positiu. I un altre clar aspecte importantíssim d'aquest tipus de robots socials és que siguin intrínsecament segurs. I també això ho estem desenvolupant en aquest projecte. I veieu que una altra aplicació que tenim és d'ajudar a vestir a persones doncs això, que tenen mobilitat reduïda. I com veieu, la persona el pot, destorbant la seva tasca, el robot segueix la seva tasca i veieu que no l'escanya. He de dir que aquesta persona és el que feia la recerca, va fer la tesi doctoral sobre això i, com veieu, hi posava el coll a la seva recerca i va sobreviure. Això és el que fem en el meu laboratori, però a nivell internacional doncs, hi ha un munt de robots ja en operació, com per exemple un robot que fa les tasques d'una grua domèstica, però ja autònomament, és a dir, que pot traslladar persones del llit a la cadira de rodes, per exemple. I aquí és molt important, com deia, que no cosificar la persona, és a dir, no tractar-la com una peça en una cadena de fabricació, sinó en tot moment que la persona se senti que porta el control i que l'informen, que li diu ara t'agafaré per l'esquena, no tinguis por, etc. Hi ha robots que són recepcionistes en centres comercials, robots guies en llocs així públics com aeroports, no? Que t'indica on has d'anar, quina porta, etc. Aplicacions ja una mica més controvertides, com són companys de jocs per infants. Robots mainadera, aquests estan comercialitzats i la veritat, hi ha webs que no se sap molt bé si són a favor o en contra, però que diu que
Hi ha mares, per exemple, que diuen no, jo puc continuar fent la meva feina al vespre i el robot ja posa a dormir el meu fill i li explica el conte d'anar a dormir i a més és que el nen està més content si li explica el robot perquè és més divertit que jo. Jo, clar, quan llegeixo aquestes coses m'espanto. I també aquest és més bo, diguem-ne, perquè és un robot d'ajut al professor a l'aula. Ajut en el sentit que és teleoperat per, en aquest cas, és per ensenyament d'idiomes. Llavors, si no hi ha suficients professors nadius, com passava a Corea, això és una experiència a Corea, que volien contractar, volien fer classes amb professors nadius, no n'hi havia prou, doncs van contractar professors a Anglaterra, Estats Units, i impartien les classes a través del robot. És a dir, eren les persones les que estaven impartint, però el robot ho vehiculava, no? I amb les càmeres captava el que passava, podia veure els deures que feien els estudiants, etc. Llavors, no és només robòtica assistencial, és tot el context assistencial que està cada vegada més tecnificat. Hi ha la internet de les coses, hi ha web dels robots, que poden permetre, per exemple, en un moment donat, s'està desenvolupant aquest web dels robots, en què un robot entra en una cambra d'una una habitació d'un hospital, per exemple, i no sap el que trobarà, no? I veu doncs, un llit, pot veure quina marca és, connectar-se a la internet de les coses i saber com ha de manipular les palanques i tal per aixecar el capçal, etc., i sap com manipular-lo, veu on hi ha la tauleta de nit, on hi ha els endolls, es fa càrrec del que hi ha en l'habitació. Això es puja en una mena de base de dades, que és aquesta web, i quan un altre robot amb unes altres característiques entra en aquesta mateixa habitació, ja té tots aquests procediments, tota aquesta manera d'operar que ha descobert l'altre i se'n beneficia. És a dir, igual que nosaltres tenim un web i accedim al coneixement, cada vegada més les coses també estaran interconnectades i accediran a aquest coneixement. Cosa que doncs, pot ser beneficiós, però té uns riscos, que després en la part que parli d'ètica doncs, us diré. Entrant ja en aquesta part, ja extenent-ho en totes les aplicacions d'intel·ligència artificial, de xarxes socials, etc., hi ha aquests programes que aprenen. Aprenen de l'experiència. Un programa que tots o que molts hem utilitzat, que és el traductor de Google, aprèn de l'experiència i això ens beneficia a tots. Com aprèn? Doncs que en el moment que fa una traducció, pregunta a l'usuari, et convenç aquesta traducció o canviaries alguna paraula? I molts de nosaltres diem, ah, sí, aquesta no és ben bé adequada, perquè pel context és més aviat aquesta altra. Aquest, i millorem, de fet, el programa. El programa ho aprèn i futurs usuaris doncs, se'n beneficien. És a dir, ha anat aprenent al llarg del temps. Però hi ha aplicacions no tan beneficioses com aquest chatbot, que es deia Tai, que Microsoft va posar a Twitter per tenir converses generals amb doncs, la gent que hi participava. I al cap de 16 hores el va haver de retirar perquè s'havia tornat racista, xenòfob, insultava tothom, deia que el nazisme és el millor que havia passat a la humanitat textual. Eh? Per què? Perquè clar, la gent abocava totes aquestes coses anònimament, també potser en plan de joc per provar-lo, no? Però bueno, el programa anava aprenent, no? I després doncs, que s'ha d'anar molt en compte d'aquesta responsabilitat compartida que dic aquí, perquè ara la responsabilitat dels algoritmes ja no és només del que els programa, sinó de tota la gent que interactua. És a dir, que tots tenim responsabilitat d'allò que posem a la xarxa. Un altre problema important, ara que s'està doncs, difonent molt aquests programes que, per exemple, fan selecció de currículum o selecció de subvencions o a qui es dona crèdit i que es fa una primera criba automàtica utilitzant moltes vegades les dades de la història prèvia, doncs poden augmentar o incrementar els biaixos que ja hi ha. Per exemple, això de selecció de currículums, doncs, potser per una tasca de metge, doncs preferiran, perquè al llarg de la història doncs, s'han adonat més a homes, doncs homes, i en tasques d'infermeria, doncs més a dones. És a dir, aquesta discriminació doncs, es potencia pel fet, simplement per utilitzar dades històriques en què hi ha aquesta discriminació, aquest biaix. No sé si sabeu, però hi ha un programa als Estats Units que s'ha fet bastant famós perquè determinava les probabilitats de reincidència dels presos en base a la història prèvia.
I llavors es va veure que, clar, tenia un biaix molt important a dir que tenien més probabilitat de reincidir el col·lectiu negre que els blancs. No? Clar, això és intolerable. Llavors, ara, de fet, ja és una nova professió el treure biaixos de dades històriques, perquè les dades hi són. Llavors, s'han de netejar d'aquests biaixos, no? Per no augmentar els prejudicis. Un altre tema... és que hi va haver gent que va dir bueno, tot aquest temps que la gent inverteix jugant a internet, és a dir, els videojocs, que la gent passa hores i hores, per què no ens en beneficiem d'aquesta feina? Inicialment va ser per propòsits comercials, és a dir, van dissenyar aquest joc que s'havia d'etiquetar una imatge posant l'etiqueta del que hi veia l'usuari. Hi havia molts usuaris jugant en paral·lel i llavors quan dos o més coincidien se'ls assignaven punts a aquests usuaris i aquesta etiqueta quedava assignada a la imatge, perquè se suposava que si diversos deien el mateix és que hi era. No? Aquí, doncs, nen, totxo, joc, pilota, etc. I això, en el moment que coincidien, doncs, se'ls assignava aquestes etiquetes. I això està a la base de l'etiquetador d'imatges de Google. Sabeu que quan poseu gat, gos, apareixen tot d'imatges. Doncs, a la base d'això està aquest etiquetador que ha estat ampliat amb, per exemple, els peus de figura. No? Normalment el peu de figura posa el que hi ha a la imatge, llavors també s'extreu això, però no és que la màquina tingui cap coneixement del que és un gat o del que és una persona, o del que... no té cap. És només estadística de la utilització prèvia, no? I d'aquestes etiquetatges de treball inintencionat, perquè la persona que està jugant no pretenia fer aquesta feina. És a dir, però és donar un propòsit en aquest oci. I, clar, igual que hi ha propòsits comercials, també hi ha jocs d'impacte social, que aquests m'agraden molt més. No? Poso aquest exemple d'un joc que es diu Participatory Chinatown, que va ser el consistori de Boston, que tenien en aquest barri problemes de trànsit molt importants, de les sortides de l'escola, doncs, hi havia busos, els autobusos no funcionaven del tot bé, els semàfors, bueno, etc. I van decidir fer un joc en què tothom pogués participar, i donar les seves solucions per optimitzar el trànsit. I bueno, em consta que van sortir solucions i que les van implementar ja fa un temps i el joc ha quedat a internet. Però és un joc que se li va treure un profit. Un altre així és A Force More Powerful, que també està disponible, que és com coordinar diferents col·lectius discriminats en aquest... Em sembla que això era Nova Orleans, bueno, no ho sé ben bé quina població d'Estats Units era, i doncs, coordinar-los perquè les seves accions tinguessin més força. Accions de resistència pacífica, que és això de A Force More Powerful, la força més poderosa. I a casa nostra doncs, hi ha aquests bancs de temps que potser heu sentit parlar, no? En què les persones poden oferir hores de la seva professió en comptes del banc tenir diners, diguem-ne, o intercanviar diners, el que s'intercanvia és temps. És a dir, l'hora d'un lampista val igual que l'hora d'un professor de matemàtiques que l'hora d'un jardiner. I llavors les persones ofereixen hores de la seva especialitat i poden treure, doncs això, si un lampista necessita hores d'un professor de matemàtiques, doncs posar el contracte. Jo també trobo que això és una altra aplicació de les xarxes socials doncs, molt enriquidora per la gent. Un altre tema una mica polèmic és aquest del suïcidi o la immortalitat digital. A vegades un vol doncs, eliminar tot el que ha posat a les xarxes, no? Perquè va buscar una nova feina i quan era jove doncs, va posar alguna opinió que no li agradava del tot o alguna foto una mica comprometedora i diu jo voldria que m'ho eliminessin tot. Hi ha webs que ho ofereixen per un mòdic preu, diuen que eliminaran tot. No? Com aquesta... És impossible això. Vull dir, poden eliminar algunes coses que estan en webs públiques, Facebook, Twitter, té algunes, almenys per amagar-ho, no? Algunes utilitats. Però clar, tot allò que la gent es va descarregar abans i que estan als ordinadors personals, doncs és impossible d'esborrar. Veiem cada dia, no? Tuits de fa 6 anys, 8 anys, no? Que algú es va guardar i els treuen al moment adequat. És a dir, que una vegada més... Quan a vegades faig conferències així a escoles, dic molt que vagin molt en compte en el que posen a les xarxes. I el revers de voler el suïcidi digital és voler la immortalitat digital. Això és que també utilitzant tot el que una persona ha posat a la xarxa, és a dir, tots els likes que ha posat, les fotos que penja, les persones a les quals segueix, les coses que compra, els vídeos... Bueno,
tot confegeix una personalitat. I amb això es construeix un avatar que s'ofereix que contesti per aquesta persona i aquesta persona pugui sentir contestant sense estar físicament connectada. Inclús ofereixen que quan una persona mor, doncs els seus familiars puguin seguir-hi interactuant. Això que sembla un episodi de Black Mirror, pels que hagueu mirat, és real. Jo ho vaig posar en una novel·la després, i em pensava que m'ho estava inventant, sincerament. I no, hi ha fins a 4 webs que jo hagi vist que ofereixen això molt seriosament. Bé, doncs, tota aquesta tecnologia digital doncs, té uns problemes no?, que són compartits amb altres tecnologies, perquè tota aquesta incidència en el mercat laboral, per exemple, doncs la revolució industrial ja passava. La responsabilitat legal, privacitat, la fractura digital. Incidint una mica en això de la incidència en el mercat laboral, dic que hi ha un estudi de McKinsey en què, que a més és bastant de sentit comú, venen a dir que les professions que més es substituiran, els llocs de treball o les tasques que més es substituiran, són les que són predictibles. És a dir, posant-ho al revés, tot allò que necessita creativitat, enfrontar-se a emergències o a tasques de reparació, etc., tot això no es pot automatitzar fàcilment. Es poden automatitzar tasques repetitives, tant físiques, no?, agricultura, etc., com no físiques. Per exemple, el processat de dades, tot això, bueno, doncs els ordinadors ja ho fan. I l'altre tipus de tasques molt difícils d'automatitzar són les que impliquen relació entre persones, és a dir, totes les que requereixen empatia, doncs tot el que és això, servei a l'usuari, assistents socials, bueno, tot el que requereix posar-se en el lloc de l'altre. No? I això és el que en aquesta taula s'exemplifica. A la dreta de tot és doncs això, més tasques predictives, a l'esquerra és més que requereixen doncs, relació entre persones. També tot el que és doncs, ser cap de col·lectius, portar equips de recerca, etc., doncs, és difícil d'automatitzar. Bé, un altre aspecte que també ja dic que és un problema que no és nou és aquest de la privacitat versus la seguretat. Sabeu que, per exemple, la Xina ha optat per això, una seguretat extrema implementant aquest sistema de punts. No? Els ciutadans tindran un carnet per punts segons els bons ciutadans que són. I clar, hi ha un control també a través del reconeixement facial, etc., doncs en cada moment que està fent una persona. En les escoles diuen que ja veuen quins alumnes falten i envien missatges als seus pares dient avui a aquesta hora el seu fill no està a classe, etc. És a dir, extremen el control per tal de que sigui més segur. No? Clar, vaig estar recentment en aquest fòrum On AI for Humanity, que era patrocinat per l'Emmanuel Macron, que venien a promoure una tercera via entre aquesta seguretat extrema de la Xina i el capitalisme, diguéssim, sense control d'alguna manera, dels Estats Units, no? De que les empreses doncs, diguéssim, no tenen en compte el bé de la societat d'alguna manera, sinó que tiren pel dret. I llavors, aquí l'Emmanuel va fer una xerrada, al meu parer, molt ben feta i molt informada, promovent una tercera via que uneixi tots els altres països, no només els europeus, sinó també estan implicats Canadà, Japó, etc., en fer una via que era la intel·ligència artificial per a la humanitat. I bueno, es van tractar tots aquests temes, potser els que aquí són més rellevants, és això, Data Governance, Ethical, Political and Legal Challenges, i AI and Human Values, Inequalities, Biases, Fairness, Representation of Minorities, Gender Balance. He de dir que la seva presentació està disponible ja en vídeo i que les altres s'aniran posant. Jo vaig participar en aquesta Delegation of Decisions to Machines, Human Agency and Oversight. Em va ser interessantíssim. Interessantíssim perquè hi va haver una ponent que es diu molt que les dades s'han d'anonimitzar, no? Les dades mèdiques, etc., perquè no es pugui fer una traça d'aquesta persona d'aquesta malaltia i, per tant, quan vagi a buscar una feina o el que sigui, això el perjudiqui. I aquesta noia, que és una investigadora de l'MIT, deia que no,
que al revés, que s'han de posar les dades, almenys la raça, el gènere, etc. Per què? Perquè si no, aquests col·lectius, com que no estan visibilitzats i són minoritaris, són tractats les seves malalties com malalties comunes d'altre tipus de la població. Llavors, si una raça té un tipus de més probabilitat d'unes determinades malalties que es manifesten amb uns determinats símptomes, com que estan anonimitzats i no se'ls veu perquè són pocs, doncs se'ls tracta com les malalties majoritàries. I el mateix, doncs, les dones, que a vegades també estan més amagades, diguem-ne. Llavors ella defensava que s'han de, al revés, s'han de registrar totes les dades aquestes molt particulars, però, clar, que no siguin traçables a la persona individual, cosa que, clar, és un repte pels que treballen en recerca, en criptografia, en aquests temes, no? Bé, quins problemes nous presenta la robòtica social enfront de la industrial que deia? Doncs que entren tots aquests programes en la nostra presa de decisions, els sentiments i les relacions que les vehiculen i també en tots els temes de millora humana, d'implants, etc., que cada vegada veurem més, no? I per això hi ha la comunitat tant d'investigació en intel·ligència artificial com en robòtica, doncs la veritat és que cada vegada estem més preocupats amb aquest tema. I ja fa uns 6 anys va sorgir aquesta disciplina que, bueno, nosaltres li diem roboètica, altres li diuen tecnoètica o ètica en tecnologia, que és un subcamp de l'ètica aplicada que estudia tant les implicacions positives com negatives de la robòtica o altres màquines per als individus i per la societat. Perquè a vegades el que és bo per un individu no ho és per la societat i viceversa. Això s'ha de tenir tot en compte. I té dues branques. Una és l'ètica humana aplicada a les màquines, a la robòtica, que és el que crec que és més important, no? Tots aquests temes que he anat dient, no? De que la persona se senti en control, etc. Però després també hi ha tota una línia de treball que és codis ètics incrustats en les pròpies màquines, el que se'n diu l'ètica màquina. Perquè, clar, es pot que per disseny, diguem-ne, no puguin traspassar determinades línies vermelles les màquines. I això, doncs, també és un camp interessant i a legislar. I ara vaig en aquest altre punt, no? De que, clar, tots aquests temes es poden abordar des de la regulació, és a dir, les institucions, les associacions professionals desenvolupen cada vegada més regles o codis ètics, i també des de l'educació. En centrant-nos en això, en la regulació, el Parlament Europeu fa un parell o gairebé 3 anys, doncs va emetre aquest report sobre Civil Law Rules on Robotics, d'on a partir dels drets humans derivava uns principis bàsics que havien de satisfer els robots. Però això de seguretat, de respecte per les persones, de no enganyar, etc. També la comunitat d'intel·ligència artificial té aquest grup, High Level Expert Group on AI, que també està elaborant unes directrius que tot està obert al públic, diguem-ne. Vull dir, es pot accedir a tot per internet. I en particular aquesta iniciativa de l'associació professional IEE, de la seva associació d'estàndards, doncs tenen un esborrany d'un document que es diu Ethically Aligned Design, que és obert a tothom i que cada 6 mesos hi ha 12 comitès per 12 temes, no? Pues això, l'ètica en l'educació, en la sanitat, en els llocs de treball, etc. I cada un d'aquests comitès revisa aquesta normativa bàsica i incorpora noves coses, perquè clar, cada cultura, per exemple, té uns valors diferents. Llavors, no és el mateix al Japó que aquí. Llavors, tots aquests principis tan generals s'han d'anar adequant a cada cultura i cada circumstància. I això ho fan, ja dic, cada 6 mesos. Però jo estic molt per la regulació, però encara estic més per l'educació. És a dir, jo crec que és molt important, perquè la regulació sempre va després, sempre arriba una mica tard, diguem-ne. Llavors, és molt important conscienciar a tothom, és a dir, als nens, a nivell universitari, els que desenvolupen, vull dir, els programadors, els enginyers, els que estan desenvolupant aquesta tecnologia, d'aquests problemes ètics, i també a tota la societat, perquè tots, clar, aquelles coses que no es coneixen, doncs se'ls tenen més por que les que es coneixen. És a dir, que com més les persones, no fa falta que coneguin els detalls, el cotxe el conduïm sense saber moltes vegades com funciona el detall, el motor, però bé, tenim un coneixement bàsic de com va i conduïm, no? Doncs el mateix, per totes aquestes tecnologies s'ha de tenir uns coneixements bàsics i
això, i també dels seus riscos, no? I de com abordar-los. Llavors, en aquest sentit, l'IEE té en els ensenyaments d'informàtica i enginyeria tot una àrea que se li diu implicacions socials i pràctica professional, que és obligatòria, i inclou un curs de roboètica. I aquesta persona, que és de Harvard, és una professora de Harvard, doncs diu això, no? Que en fer del raonament ètic un element central del currículum, els estudiants aprenen a pensar no només quina tecnologia podrien crear, sinó també si han de crear aquesta tecnologia, és a dir, despertar-los aquesta consciència crítica, perquè moltes vegades els programadors actuals i tal, doncs desenvolupen els programes sense tenir present doncs aquests biaixos que deia, etc. Ja només que en siguin conscients ja és un pas molt important. Després que ho apliquin i que l'empresa corresponent els hi deixi, és una altra, però almenys que en siguin conscients. I aquest curs que deia, que és obligatori als Estats Units, doncs utilitzen textos i articles filosòfics a vegades, però que pels estudiants de tecnologia doncs a vegades són una mica massa abstractes. I cada vegada més s'utilitzen lectures d'obres clàssiques de ciència-ficció. En aquest sentit, jo sóc molt fan de la ciència-ficció. Els que em coneixeu ho sabeu. Doncs aquesta persona, que és Neal Stephenson, és un escriptor de ciència-ficció molt reconegut, doncs, que és, a més, doctor en informàtica, doncs, diu que el que la ciència-ficció pot fer millor que qualsevol altra cosa és no sols donar idees per a innovacions tècniques, sinó, sobretot, oferir una imatge coherent d'aquestes innovacions integrades en una societat, en l'economia i en la vida de les persones. És a dir, això és ideal per posar situacions ètiques i discutir-la entre els alumnes. I Judy Goldsmith, que és una professora d'informàtica que porta anys impartint una assignatura d'ètica basada en ciència-ficció, diu això, que l'ús de la ficció per ensenyar ètica als tecnòlegs, als estudiants de tecnologia, permet als estudiants discutir de manera segura i raonar sobre problemes difícils i carregats d'emocions sense que la discussió esdevingui personal. És a dir, que té molt bona experiència en el tema i ha escrit articles sobre això. I em permeto doncs, recomanar-vos algunes sèries i pel·lícules per això, no? Perquè és important veure quins beneficis es pot obtenir de la tecnologia i quins riscos pot comportar. No? I sense por, però saber-ho. Black Mirror, la que veieu aquí sota, per mi és una obra mestra, és a dir, l'hauria de veure tothom. És una mica forta, diguem, vull dir, no la veieu a última hora de la nit abans d'anar a dormir perquè a vegades és una mica així, però agafa, cada capítol és independent, és a dir, no és una sèrie d'aquestes pesades, que llarga, no, cada capítol és independent i agafa una tecnologia i la porta a les últimes conseqüències, normalment molt negatives, però val molt la pena veure-ho. Real Humans és una sèrie sueca, més amable, però que incorpora robots en totes les esferes de la vida quotidiana, és a dir, a casa, a la feina, a les botigues, al carrer, a tot arreu, hi ha robots en persones. I tots aquests problemes que jo deia, tots els riscos que suposen, apareixen exemplificats. Aquestes pel·lícules que s'han vist a casa nostra, no? Un amic per Frank, que és aquest robot, i Her, que és aquest senyor que s'enamora del sistema operatiu de la seva màquina, doncs també jo crec que són pel·lícules que d'una manera molt fàcil i també jo crec bastant versemblant doncs, posen sobre la taula aquests problemes que es poden originar. Una novel·la, The Wind Up Girl, també és un robot que esdevé conscient, aquesta és més futurista, que ha estat dissenyat per servir. En particular és una robota femella. I jo també vaig voler contribuir en aquest debat, no? Perquè quan anava a les reunions de la Comissió Europea, etc., en què planificàvem els programes d'investigació de futur, doncs els investigadors podem ser una mica esbojarrats, no? O una mica ambiciosos i dir, bueno, volem fer una espècie autònoma que sigui completament intel·ligent, que no depengui de nosaltres, que ens la superi. I dius, bueno, realment volem aquest tipus de desenvolupament tecnològic o hi ha prou problemes a la humanitat com perquè ens dediquem més a resoldre problemes mèdics, problemes d'assistència, etc. I llavors vaig escriure aquesta novel·la que el leitmotiv és aquest que veieu aquí, són les relacions que hem anat construint les que al seu torn ens modelen. Això Robert Solomon,
que és un filòsof, ho deia en relació a doncs, els pares, els germans, els amics, els professors, han modelat la manera com som, és a dir, no vivim aïllats, no tenim una personalitat aïllada. Doncs de la mateixa manera, ara que interactuem tant amb màquines, doncs les màquines ens estan modelant, ja no som els mateixos. I bueno, més val que pensem per quina tecnologia ens volem deixar modelar, no? Això hem de prendre les nostres opcions. Vaig tenir la gran sort de que va ser traduïda al castellà i recentment, l'any passat, va ser traduïda a l'anglès amb el nom The Vestigial Heart, publicada per MIT Press, que em van demanar que l'utilitzés en aquest curs que dèiem, no? D'ensenyament d'ètica a tecnòlegs, i doncs vaig fer tots uns materials que són lliures, vull dir que són, qualsevol es pot descarregar, sense cost, de la web de MIT Press, i que a més de la novel·la doncs hi ha un apèndix amb 24 qüestions ètiques d'aquestes que anava dient, i aquests materials que són accessibles online doncs són una guia del professor i una presentació amb més de 100 slides o diapositives que els professors poden agafar i impartir el curs directament. Em consta que diferents universitats d'Estats Units doncs ja les estan utilitzant, a Europa menys, he de dir, hi ha algun lloc a Suècia, algun lloc a Anglaterra, i aquí sí, aquí moltes universitats doncs l'estan desenvolupant. I bueno, just la setmana vinent presento aquest curs a la UNESCO, que fan una taula rodona sobre Changing Relationships Between Artificial Intelligence and Humans, que s'emetrà per streaming. També doncs això, la UNESCO està molt preocupada per tots aquests temes i engega un comitè d'ètica en tecnologia i com a diguéssim, inauguració doncs fem aquesta taula rodona. Tornant al curs, té 6 grans temes, dissenyant l'assistent perfecte, com l'aparença i emotivitat simulada en les màquines influeix en l'acceptació per part de les persones, la robòtica en l'àmbit laboral, en l'escola, en l'àmbit sanitari i la responsabilitat dels robots i de les persones i si es pot posar un codi ètic a dintre dels robots. Això, com deia, és un curs universitari que està en anglès, però també a casa nostra, clar, Pagès Editors, que són els que van editar la novel·la inicialment, doncs han volgut traduir-ho al català i fer un curs per ensenyament secundari i batxillerat, que és transversal. Com posa aquí, doncs es pot donar en assignatures de llengua catalana, llengua castellana, ciències socials, valors ètics, tecnologia, etc. I ho dic aquí, que hi ha autoritats per si això té més difusió i impacte, perquè penso que és important, que ja que a nivell universitari als Estats Units ho estan utilitzant, doncs a casa nostra també ho fem. Algunes qüestions que es plantegen en aquest curs són com evitar que chatbots i robots siguin confosos per éssers vius i els col·lectius més vulnerables dipositin en ells tota la confiança i deleguin les decisions. Això passa, no? Les persones grans, a lo millor amb una certa deficiència, o els nens, sobretot, pensen que aquesta màquina té cura de mi, es preocupa pels meus problemes. Doncs ja no cal que tingui amics nens, no? Són més divertides les màquines a vegades. Doncs això és molt perillós, per exemple, per l'empatia que dic aquí, no? Com aquest nano que es relaciona tant amb màquines aprendrà a posar-se al lloc d'un altre i doncs això, els sentiments, l'empatia, etc. Doncs un altre molt important és com no dissenyar dispositius que creïn addicció i dependència. No sé si heu vist, però hi ha un documental a la xarxa que es diu Smartphones, The Dark Side, que recomano a tothom, perquè desenvolupadors de Facebook, de Twitter, de fa 10 anys, diuen que van fer estudis d'addicció, però molt seriosos, i volien dissenyar tecnologia que fos tan addictiva com un gram de cocaïna, deien. I deien ells, que ja no estan en ni en Facebook ni tal, diuen allà públicament que els seus fills no els hi deixen utilitzar fins que tenen 12 anys o així, perquè és superaddictiu i que cada cosa està superdissenyada, aquesta rodoneta vermella amb un numeret, perquè cliquem, perquè ens està cridant, no? Ai, notificacions. I que tot això, clar, en els nanos influeix molt en el seu desenvolupament. Les persones adultes, doncs, figura que sabem controlar-nos més, no?
i com evitar que aquesta tecnologia sigui utilitzada per controlar persones, l'exemple que posava de la Xina abans. Més recentment he fet un altre llibre, això sembla un espot publicitari, però bé, té que veure amb la meva preocupació per aquests temes, ja no només els robots, sinó això, les xarxes socials, la intel·ligència artificial està modelant les nostres vides i les nostres maneres de ser i de pensar. Llavors, en aquest llibre és una novel·la, però hi ha un apèndix una altra vegada amb tots aquests temes ètics i més, diguéssim, tractats des d'un punt de vista més científic. Tracta temes com la internet de les coses, programes que aprenen, influenciadors a la xarxa, treball intencionat, oci amb propòsit, jocs d'impacte social, els que esmentava abans, suïcidi i mortalitat digital i dilemes morals. I bueno, molt ràpidament, això, com limitar el poder i abast de manipulació dels influencers, com compatibilitzar la presa de decisions automàtica amb la llibertat i dignitat humanes, en cas de dades mèdiques, també el que comentava abans, què ha de prevaler, el bé comú o la privacitat? Segurament aquest camí intermig que deia abans, no? De que els detalls de raça, de gènere, etc., han d'estar registrats, però no ha de ser traçable a una persona concreta. I com pal·liar la fractura digital i evitar totes les que se'n deriven. I amb això acabo. Moltes gràcies. Teniu el correu per si em voleu fer comentaris o així. A mi m'agrada molt interactuar amb el públic i amb la gent. Moltes gràcies.